Avui el que fem és presentar una proposta que durem a terme si tenim la confiança dels veïns a partir del mes de maig i que consisteix en donar solució a una part molt important dels problemes que tenim amb els abocaments d'aigua bruta a la nostra platja. Els problemes d'abocament a aigua bruta a la nostra platja, especialment quan plou, és un problema que afecta els banyistes, però també és un problema molt seriós mediambiental. Per aquest motiu hem encarregat un estudi amb uns especialistes en medi ambient i ens han fet una proposta que ajudaria a resoldre amb un 75% els problemes d'aigua bruta. Això significa que 3 de cada 4 dies que tenim aigua bruta podien quedar resolts en els propers 4 anys. Si torno a ser alcalde al mes de maig, puc estar en condicions de garantir que aquests dipòsits en 2 anys i mig estarien construïts. Té un cost de 21 milions d'euros. Hi ha 2 fórmules per financiar la construcció d'aquests dipòsits. La primera, amb recursos propis de l'Ajuntament, amb els remanents de tesoreria que tenim en aquests moments, arribar amb un acord amb una empresa concessionària perquè el cost de les obres el tirés endavant aquestes empreses concessionàries. Repeteixo, en el meu cas, personalment, jo ja he sondejat a 2 empreses que s'hi dediquen amb aquestes activitats i estarien interessades. Quan plou, el problema és que la claveguera no té capacitat, quan plou i supera un llindar de litres, la claveguera no té capacitat i l'aigua d'aquesta pluja, barrejada amb l'aigua del clavegueram, va per la riera i acaba abocant-se a mar via els 9 sobreeixidors que hi ha a la ciutat. Aquest és el més important, que és el de Martí Pujol, on s'aboca una quantitat d'aigua residual molt important quan plou, perquè es barreja l'aigua del clavegueram amb l'aigua de la pluja. Què fa el dipòsit? El dipòsit d'aigües pluvials el que fa és acumular l'aigua de la pluja, l'atura en el dipòsit i evita que es barregi amb l'aigua del clavegueram i vagi a parar a mar. Una vegada passa l'episodi de pluges, molt a poc a poc es va buidant el dipòsit d'aigua pluvial i aquesta aigua que conté el dipòsit, que has recollit de l'episodi de pluges, es va incorporant al clavegueram, de manera que no entra a mar.